les 5 de la tarda al fons del balcó. No crec que hagi pujat allò que al fons. Va. Va, xispa. Va, sol. Parada, forat. Va sortint, no? Va, va, va! Ja el tens. Thank you.
Va, fino, va. Bàgalo per tot aquí. Va, que s'ha quedat aquí. A sol. Fani.
Ja, o sea.